La primera mostra que tenim de microplàstics que floten és del 2014, que ens vam comprar una xarxa de pesca de microplàstics i des de llavors hem agafat dades de manera contínua. Tenim una de les sèries temporals de microplàstics flotants als oceans més llargues, del 2014 fins ara. I tot va començar a resultes d'anar-nos trobant plàstics i trossets de plàstic a les mostres, que en principi les descartàvem i al final ens vam començar a fixar en aquests trossets. L'abundància de plàstics que floten als oceans és molt variable. El fet de desenvolupar un projecte de ciència ciutadana ens ha permès aconseguir moltes mostres amb una resolució temporal molt alta i veure que varia molt depenent dels temporals, depenent de si hi ha determinades estructures que bloquegen el pas d'aquests plàstics. Amb aquesta sèrie temporal de 10 anys que tenim, sembla que hi ha un augment, tot i que estadísticament costa molt dir que sigui significatiu o no. Llavors encara estem en procés d'analitzar aquests resultats, tot i que sembla que sí que hi ha un augment en la concentració de plàstics. Tenim un projecte de ciència ciutadana que es diu Surfing for Science, que el que ens ha permès és, amb l'ajuda de ciutadans que de manera voluntària ens recullen mostres cada 15 dies amb una freqüència molt elevada durant tot un any en diferents punts de Catalunya, des de Llançà fins al Delta de l'Ebre. Això ja fa 3 anys que dura aquest projecte i el que ens ha permès determinar és, en primer lloc, com es transporten els plàstics, com es transporten per les corrents, pels temporals i quin paper, per exemple, tenen els ports o els dics a l'hora de concentrar aquests plàstics. Per exemple, hem trobat que la platja de Sant Sebastià a Barcelona és una de les més contaminades de tot el litoral català. Primer, perquè té vies d'entrada molt importants i segon, perquè el propi espigó actua com a bloqueig del transport de plàstics i allà s'acumulen. I també el que ens ha permès determinar és d'on provenen aquests plàstics. I un dels resultats més interessants que hem obtingut ha sigut que hem trobat que un percentatge bastant important d'aquests microplàstics que floten a les aigües catalanes prové de gespa artificial. Això ens va sorprendre molt, perquè no hi havia cap estudi documentat arreu del món que hagués posat una mica èmfasi en això, i és el que ens ha permès veure que realment és un tipus de contaminant als oceans més important del que ens pensàvem i que prové senzillament del desgast d'aquesta gespa artificial instal·lada en superfícies esportives, patis d'escola, jardins, etc. Com pel desgast d'aquesta gespa acaba arribant als sistemes fluvials i als oceans. El que trobem molts són films, que són restes de bosses, fragments, restes d'ampolla, restes de tap d'ampolla, la gespa artificial i després també trobem, sobretot quan ens anem aproximant a l'àrea de Tarragona, molts pèl·lets, que és la matèria prima de fabricació del plàstic, perquè el complex petroquímic de Tarragona és una de les zones amb més producció de pèl·lets de la Mediterrània, si no és la que és més important. Llavors d'allà se n'escapen molts i a mesura que baixes de Barcelona i vas cap al sud, la presència de pèl·lets augmenta. Així com la presència de gespa artificial és més important a Barcelona i Costa Brava, els pèl·lets són més importants a Tarragona. El tema de la gespa artificial m'ha sorprès bastant el fet que nosaltres estiguem dient que és realment un problema. Estem parlant d'un 15% del plàstic que flota en la zona catalana prové de restes de gespa artificial. Se sap que aquesta gespa artificial, per tal que ens duri 10 anys, que és el que duri instal·lada en un camp de futbol, porta no additius com els altres plàstics, sinó encara molts més, perquè aguanti aquest verd, sota la llum solar, que és l'única gent que la degrada. Hi ha multitud d'estudis que diuen que és perjudicial per la salut, altres estudis que diuen que és perjudicial per la biodiversitat, disminueix la presència de qualsevol organisme que visqui en el sòl, és reservori d'escalfor, redueix la infiltració d'aigua, contamina el medi aquàtic i dius, i tot i així la segueixen instal·lant. I segueixen dient que una mesura per estalviar aigua és la instal·lació de la gespa artificial, quan s'ha demostrat que si mires tot el cicle de vida de la gespa artificial des que es produeix fins que s'instal·la, gasta molta més aigua al fabricar-la que no un metre quadrat de gespa normal que la pugui regar. Em sembla que han quantificat en 18 anys. Amb l'aigua que utilitzes per
construir 1 metre quadrat de gespa artificial podria regar 18 anys 1 metre quadrat de gespa natural. Tot i així, sempre ens acabem creient el venedor, l'administració o el polític que ens diu no, heu de fer això. Llavors, des de l'acadèmia no podem fer res més que intentar disseminar, vehicular els nostres resultats, a veure quanta més gent poden arribar. Ara fa poc ha sortit un estudi també de la presència de nanoplàstics i microplàstics amb les ampolles d'aigua, de plàstic. Què més hem de fer perquè la gent se n'adoni que ja no és un problema pel medi ambient, sinó que és un problema per la salut?